els pacients ingressats a la UCI estan sotmesos a molts estímuls que a vegades els viuen com a negatius i els hi poden generar doncs, ansietat, estrès o situacions de deliri. En aquest sentit, la musicoteràpia pot intervenir en la millora d'aquests símptomes i d'aquests diagnòstics i ser un benefici pel pacient. Depèn de cada pacient l'objectiu que busquem. Hi ha pacients que intentem doncs, que disminuir l'ansietat que tenen i disminuir aquest ambient negatiu que pateixen i viure millor les situacions que estan sotmesos durant l'ingrés a UCI. Hi ha altres pacients que el que intentem és al revés, pacients que estan en situacions d'hipoactivitat o més tancats o per patologia neurològica, a vegades per situacions que els generen situacions de més inactivitat o inclús de desconnexió, a través de la musicoteràpia aconseguir pues, una activació o una connexió o una rehabilitació cognitiva. La verdad que hasta ahora la respuesta es muy positiva. Hay pacientes que refieren y esperan la intervención de musicoterapia cada semana y también se hace acompañamiento a la familia que tienen una forma distinta de conectarse con sus familiares desde un lado más saludable y más activo con su familiar.